Podem tractar dades personals en la gestió de la taxa justa i el model Kate? Sí, però cal respectar el Reglament Europeu de Protecció de Dades, que vol protegir els drets i llibertats de les persones físiques en els tractaments de les seves dades. I què són les dades personals? Ho són les dades identificatives d'una persona, però també la quantitat de residus que genera o la taxa a pagar. Aquestes dades cal tractar-les sempre amb les garanties i principis exigits pel Reglament Europeu, com ara el de minimització o el de transparència, que obliga a informar sobre el tractament de dades. I qui és el responsable? L'entitat local, però potser requereix el suport d'empreses que accediran a les dades necessàries per prestar el servei encomanat i esdevindran encarregats del tractament de dades. El responsable ha de triar un encarregat que ofereixi garanties i formalitzar la relació en un contracte.